Ara volem parlar d'una pel·lícula que aviat es podrà veure a principis d'any, tot apunta, la pel·lícula d'Open Arms Mediterráneo, que recull la història precisament d'aquesta ONG que en els últims 5 anys ha anat fent rescats de persones al mar. La protagonitzen l'Eduard Fernández i el Dani Rovira, Berta. Sí, que interpreten a Òscar Camps i a Gerard Canals, dos socorristes de Badalona que l'any 2015 van decidir marxar a Lesbos, a Grècia, després de veure aquella impactant imatge que va donar la volta al món, a tots els mitjans de comunicació, en la que es veia un nen sirià mort sobre la platja. Aquesta imatge donava visibilitat de la tragèdia que vivien milers de refugiats sirians que intentaven entrar a Europa, i és el que va acabar creant ja l'any 2015 amb aquest viatge la ONG Open Arms, que fins ara ja ha salvat milers de vides al Mediterrani. Han rodat a Atenes, a Lesbos, i aquests dies posen el punt i final del rodatge a Badalona, Bàrbara Sadó, platja de Mataró, en aquest cas. Sí, som a la platja de Mataró, on ara ho dieu, es posa a punt final aquest rodatge. Han estat 8 setmanes, la majoria d'elles les han passat a Grècia. De fet, darrere meu podeu veure el set on aquest matí, en aquest darrer dia de rodatge, s'ha treballat en les escenes de l'inici de la pel·lícula, quan Òscar Camps era un socorrista de Badalona que ni es podia imaginar que acabaria fundant Open Arms. Han calgut 4 anys per arribar fins aquí, des que Marcel Barrena, el director, va decidir que Open Arms s'havia de portar a la ficció. Ho ha fet amb Dani Rovira, amb l'Eduard Fernández, Jordi López i l'Anna Castillo. Els hem pogut veure aquest matí com anaven deixant anar el cansament acumulat en un rodatge molt exigent a mida que anaven gravant les seves últimes escenes, i fa només uns minuts hem sentit els aplaudiments i hem vist les abraçades d'un equip que celebrava el final del rodatge, el rodatge de Mediterráneo, la pel·lícula d'Open Arms, que podrem veure als cinemes l'any vinent. Saludem a aquesta hora els actors d'aquesta pel·lícula, l'Eduard Fernández i el Dani Rovira, que ens acompanyen. Eduard, Dani, què tal? Bon dia, com esteu? Hola, què tal? Molt bé. Què tal? Buenos días. Una mica de fred? Fresquet, eh? Sí, a Badalona fa... A més, deu fer vent, a més, avui, no? Bueno, no gaire, eh? Una miqueta, no gaire. El rodatge que heu fet, imagino que aquestes adversitats temporals també les heu hagut de suportar, perquè ha sigut, imagino, un rodatge físicament i mentalment molt, molt difícil, no, Eduard? Sí. Sí, és un rodatge. Ara ens donem compte. Quan estàs en un rodatge no et dones compte i vas rodant. Jo vaig donar compte quan vam rodar 2 setmanes al mar. Portàvem neopreno uns dies, altres no. En aquella època feia calor encara, però clar, era tot el dia al mar, amb el sol i la sal. I quan va acabar el rodatge dels 2 setmanes de mar, el dissabte següent em vaig aixecar, que hòstia, no podia amb la meva ànima. Però el cos va tirant, no et dones compte, i ara ens passa que tornem ja de Grècia de rodar 2 mesos, i de cop sents el rodatge, et cau a sobre, i dius, hòstia, si hem rodat i ha estat trabajoso, no? Ha estat un rodatge dur, també, i molt bonic, molt bonic. Clar, imagino que, a més, es barreja... Sí, que lo que decía Eduard, ¿no? Aparte de ser una peli que emocionalmente también nos suponía una implicación extra, ¿no? Por la historia que se cuenta, claro, las condiciones han sido muy, muy jodidas, porque igual nos teníamos que estar en el agua con ropa de paisano, que igual teníamos que estar en tierra con un neopreno. O sea, en el cine va todo un poco a contrapié. Pero sí es verdad lo que dice, ¿no? En el momento el cuerpo está dándolo todo, y yo creo que nos dará el bajonazo mañana, que es cuando hemos terminado la peli, que es cuando el cuerpo dice, ahora podemos ya caer enfermos, ahora podemos descansar. Pero bueno, un placer. Esto cuando pasan 3-4 meses se te olvida y se te queda solo lo bueno de esta peli, que han sido momentos espectaculares. Clar, tot això ho heu fet durant una pandèmia. És a dir, que a més, a banda de les dificultats de rodar una pel·lícula amb les característiques que ara estàveu explicant, heu hagut, imagino, d'extremar encara més unes precaucions, de rodar en unes circumstàncies, com dèiem, difícils, perquè rodàveu a alta mar, amb un vaixell, i a tot això, si sumem la Covid-19, segurament no ha ajudat a fer-vos la feina fàcil, no? No, passa que a Grècia n'hi havia molt menys. Realment es nota molt la diferència de Grècia quan hem arribat aquí, i no ho teníem tan present. Els actors estàvem en un lloc a part, diguem-ne, perquè... Però sí, era tot això que dificulta o que fa estrany la vida, no? Que els actors, com anem sense mascareta per rodar sense mascareta, encara rodem pel·lícules sense mascareta, d'aquí uns anys diran, hòstia, sa pel·lícula és de 2020, no?, que van sent mascarilla. Doncs, bueno, anàvem fent, però no ha estat bé.
Clar, tu, Eduard, interpretes l'Òscar Camps, en el cas del Dani interpreta el Gerard Canals, és a dir, que són dos socorristes reals, personatges reals. No sé si en aquest sentit és més difícil o és més exigent per part vostra a l'hora d'encarnar un personatge, o és igual quan feu un personatge fictici, que us l'heu de currar igual, diguéssim. Sí, t'has de currar igual, això sí, perquè has de fer una pel·lícula i un personatge, però... Mira el tren. Però... és diferent perquè, bueno, a mi m'han donat l'oportunitat de conèixer l'Òscar, que és un personatge, una persona, hòstia, molt, que jo admiro molt. Passa que és un tio tan collonut i tan senzill que alhora és molt proper i és fàcil estar amb ell, i ha estat molt implicat en el projecte i ha sigut bonic apropar-me a una cosa que un gairebé que voldria ser, no? Voldria ser un Òscar Camps, algú que... Em sembla molt curiós a mi d'aquesta història, que molt sovint diem, bueno, jo què puc fer per això, no? El món és una merda, jo què puc fer, la política és no sé què, jo què puc fer. Hòstia, una persona sola pot fer tot això que li ha l'Òscar junt amb el Gerard i amb molta altra gent, no? Però una persona sola pot fer moltes coses. Mm. En aquest sentit, Dani, heu tingut un contacte... Perdó, un contacte directe amb el Gerard i amb l'Òscar? És a dir, sí. Com ha sigut el procés de construcció del personatge? Sí, bueno, yo a Óscar lo conocí hace ya casi 4 años, ¿no? Desde que me llamó el director Marcel Barrena, muy amigo mío, con el que pude rodar también la peli de 100 metros. Entonces, hace, yo creo, 4 años o por ahí, cuando me llamó por teléfono y me contó, empezó a contarme una historia. Oye, estoy pensando hacer una historia de dos socorristas de Badalona que de repente se van a Grecia porque empiezan a ver en las noticias que hay gente que se está ahogando en las orillas de las playas de Lesbos. Y me empieza a contar la historia, y cuando me la acaba digo, pero si esta es la historia de Open Arms. Y dice, pues queremos contar el principio, ¿no? Y sí tuve la oportunidad de conocer al Óscar, y como dice Eduard, es una persona de estas que cuando las conoces te impresiona, ¿no? Como, aparte de la sencillez que tiene, porque es un tío muy, muy sencillo y muy cercano, pero sobre todo la energía y el poder que transmite, ¿no? Es una persona muy, muy poderosa y muy determinante. Y luego pude conocer a Gerard Canals, que es un tío de putísima madre, que es como su especie... No sé si su Sancho Panza, no sé si sería un poco... Sí, es Quijote y Sancho Panza, ¿no? Porque el uno al otro le van, ¿no? Como cuando uno es tierra, el otro es aire, y como que los dos hacían una dupla. Claro. Y es una responsabilidad muy bonita, o sea, más allá de contar la historia que tienes que contar, es una responsabilidad bonita también ponerte en la piel de un personaje que existe y que, bueno, y que se convierte un poco en un amigo tuyo, ¿no? Fue lo que me pasó con 100 metros con la historia de Ramón Arroyo, ¿no? Pero nos lo han puesto muy, muy fácil. Y yo creo que tanto como Óscar, como Gerard, como parte del equipo de Open Arms... De Nico, pues como que nos han abierto su corazón, ¿no? Como aquel que dice, y nos han contado todo lo que han vivido, todo lo que han sentido, y creo que hemos tenido toda la información necesaria por su parte para poder construir y para poder ponernos en su pellejo, ¿no? Nos han facilitado el trabajo. Dos cosetes. Ha habido un regalo que nos han hecho de la hostia, ens ha agradat molt tant al Dani com a mi, que és, hem hagut d'aprendre a anar amb moto d'aigua, i hem anat amb moto d'aigua mogollon, i no hi ha cosa més divertida que agafar una moto d'aigua i anar per allà fent el boig, que clar, entre plano i plano, me doy una vuelta i feia ju, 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 i tornaves. Este está zumbao. Sí, i una altra cosa. Anaves a tota hòstia, anava ràpid. I una altra cosa, igual que em va passar quan vaig fer Pere Casaldàliga, que deia el Pere Casaldàliga, l'important són els meus... Hòstia, ara m'ho he oblidat, els meus actes, no, els meus... les meves causes, no? Amb aquesta pel·lícula, amb l'Òscar Camps, passa el mateix. L'important, finalment, són les causes, no? La via és l'Òscar Camps, no? Però estem parlant de les causes de l'Òscar Camps, que són les causes de tothom, i que no es pot deixar morir ningú al mar, en aquest cas, no? Tinc la sensació, pel que deies abans també, Eduard, i pel que estàs dient ara de... Digues. Tira. No, dic, això que estàs dient de les causes, i el que deies també abans, que és una pel·lícula que explica la història d'una persona que diu és que no hi podem fer res amb el que està passant, i al final amb una o dues persones s'arremanguen i van a salvar vides, que és el que van a fer. Tinc la sensació que, més enllà de la història d'Open Arms, i també per l'Instagram que publicava el Dani, en què deia que val molt la pena explicar aquesta història, que és una història que potser ens xocarà, no? que ens provocarà també moltes contradiccions per part nostra, de dir, ostres, estem aquí asseguts a una butaca mirant una pel·lícula quan podríem estar fent alguna cosa més. Ja... Sí, pot ser, i benvingut sigui.
És a dir, estem molt, molt acostumats a queixar-nos i la queixa és molt comú, inclús ens associem i parlem d'aviam qui es queixa millor, no? Qui dona motius més pessimistes per queixar-nos de tot, no? En lloc de dir, bueno, jo què puc fer? Puc fer alguna cosa? Sí, tothom pot fer coses, no? La cosa és organitzar-se i estar prou bé amb un amb un mateix i tenir les coses solucionades per dedicar-se a ajudar els altres. Sí, yo creo que es importante, sobre todo estas personas que ponen una primera piedra, como han sido Óscar o como han sido Gerard, que todo empezó hace como 4 o 5 años aquí en Badalona, pero bueno, se dieron cuenta de que había un problema muy, muy profundo y a nivel mundial, ¿no? Entonces, bueno, al final esta peli lo que se trata también es hacer un poquito de espejo a cada una de las personas que decidan ir, ¿no? Para crearles un poquito de conflicto y decir, oye, que existen problemas más allá de los nuestros, que igual a lo mejor no sé si son más graves o no son más graves, pero sí que es verdad que esta historia yo creo que va a resituar a mucha gente y le va a hacer pensar, y aunque sea por lo menos un trabajo de empatía, ¿no? De que nadie deja su vida en su casa y se lanza al mar con sus hijos arriesgando su vida porque sí, ¿no? Entonces, como yo creo que esta peli invita un poco a que la gente pueda informarse de qué es lo que está pasando, que es un problema muy, muy, muy complejo y que nosotros no estamos preparados para, y aún así todavía no llegamos a entender, ¿no?, las dimensiones de este problema. Pero bueno, es una historia pequeñita a priori, sí, que va a servir para, pues eso, para hacer de espejo y mover un poquito, incomodar un poquito también al espectador, al mismo tiempo que va a disfrutar de una película, sí, emocionante y de mucha acción. I de mucha acción y molt entretinguda alhora. Vull dir, no, sí, és que sigui un penyazo de película, per res, una película. Jo quan em van dir fer la película sobre Open Arms, no? Dic, hòstia, al principi vaig pensar que no sigui un panfleto, que ja ho sabem tots, que Open Arms són de puta mare, que són muy progres, muy buenos, que ajuda mucho a la gente, bla. Sí. Que tot això, ja ho sé, no cal fer una pel·lícula d'això, no? No, està molt ben enfocada la pel·lícula. Quan vaig llegir el guió vaig dir, hòstia, està molt ben pensat. És el començament de tot. Com una persona com tu i jo estem aquí ara, diu, hòstia, s'ha mort un nen, veu una foto, diu, hòstia, vaig a Grècia i veiem què passa. I com és aquest viatge, com s'inicia el viatge, que qualsevol persona es pot sentir identificada, perquè qualsevol persona podria haver dit, vaig allà a veure què passa. I a poc, com es va creant tot aquest moviment de veure què passa amb els refugiats al mar, no? Però comença de zero, diguem-ne, i és molt interessant perquè això sí que no ho coneixem. Ja per acabar, vosaltres us queden uns dies de rodatge, em sembla que després ja la pel·lícula estarà llesta, no sé quan l'acabarem de veure a les sales de cinema, però volia preguntar-vos també pel panorama que ve, perquè el món de la cultura és un dels sectors també més atacats, com sempre, d'altra banda, és a dir, no és nou això, i més en una pandèmia. Estem veient com els teatres se'ls restringeix, en aquest cas, els horaris, s'han hagut d'adaptar i fer un sobreesforç amb la capacitat de gent que pot entrar en un teatre. No sé com viviu els mesos que vindran també de pandèmia en el vostre sector. Dani. Bueno, al final supongo que cada persona, dependiendo de su oficio, reclama lo suyo, ¿no? A nosotros, por la parte que nos toca, que es la cultura, el entretenimiento, el cine, la música, el teatro. Yo recuerdo bastante bien la pandemia que hemos pasado y yo creo que gran parte de la sociedad ha podido pasar una pandemia menos mala gracias a los artistas y a la cultura que se volcaron a través de las redes sociales para poder dar conciertos, para poder subir directos de comedia, espectáculos de teatro, ¿no? De manera totalmente gratuita y filantrópica, ¿no? Como decir, la gente está jodida, vamos a darles. Entonces, bueno, sí que es verdad que hay un poco de decepción y de tristeza, porque a pesar de que se está demostrando que los teatros y que los cines son los sitios más seguros con esto del coronavirus, pues parece como que ahora somos lo menos importante, ¿no? Entonces, da un poquito de pena, ¿no? Que no se acuerden de cuando estuvimos dándolo todo de manera totalmente gratuita y al final la cultura de la cancelación que está habiendo ahora es muy triste, ¿no? Y lo digo por primera persona también, que tenemos como un montón de proyectos y de repente de la noche a la mañana te cancelan una actuación que a lo mejor ha habido gente que lleva currándosela 2 o 3 meses, ¿no? Entonces, sí, bueno, desde aquí un poco el decir
joder, vamos a confiar en que la cultura, y ya no solo los artistas, los que ponemos la cara, sino todo lo que hay detrás, ¿no? Técnicos, productores, todo este sector secundario que mueve la cultura, yo creo que tendríamos que apoyar y que al final esto es lo que a nosotros nos entretiene, ¿no? Cuando pones en tu casa una plataforma, cuando ves una peli, cuando ves un concierto, todo eso es cultura. Sí, cuando la gente final, està jodida, acude a la cultura però, para poder ser feliç. Curen els metges, no? Però també cureu vosaltres. I quan dic vosaltres vull dir també tot això que deia el Dani, no només els que poseu la cara. Sí, també cura el que et dona un bon plat a un restaurant, pobret, sens dubte, i ara no els tenim tancats, no? Sí, la cultura, sens dubte, jo penso que respecte al nostre sector, la gent que més pateix és la gent que fa teatre, la gent que només fa teatre, i penso que si per l'horari es pot acomodar i sembla que aquí que s'està fent, no? Que es pot fer l'última funció, la funció de teatre, no? Penso que és important tenir aquestes coses en compte, sense perdre mai de vista la pandèmia, el virus aquest dels nassos, per ser elegant, perquè ens hem de conscienciar realment molt tots, perquè, hòstia, sembla que va en sèrio, no? Tancar-nos a casa, que tampoc tancar-nos, o fer una vida de lo més... Monacal, no? Tenir compte, tenir cura, no? I vull donar una primícia mundial, perquè això ja no ho he sentit enlloc, Alerta. No? Ho dic en sèrio. Sembla que ho donaré ara una primícia mundial. Què passa amb el virus? Quin és l'enemic número 1? Què passa? A les nits, a les tardes, on es contagia la gent, em sembla a mi que l'enemic número 1 de curar-nos de la pandèmia és l'alcohol. A les nits, la gent el que fa no surt i beu alcohol i al cap d'un rato diu, coño, da igual, mira aquí. Penso que va per aquí, la cosa. Hem de ser molt conscients i ser estar tota l'estona molt bé amb nosaltres mateixos per tenir cura i no contagiar-nos, que dure un ratet, i poder obrir els teatres, els museus, els cinemes, i poder els restaurants, i anar a la platja i fer petons i fer l'amor. Concentrar-nos en tot això que fem. Sobretot, l'últim, eh? Mira, us deixo que feu el que vulgueu. Eduard Fernández, Dani Rovira, moltes gràcies, de veritat. Farem l'amor ara. Molt bé. Que bona capbussada al mar. Sé que us heu de tirar l'aigua, no passeu fred. Que vagi bé. Una abraçada. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs aquesta ha estat la conversa que hem tingut des de Mataró. Des del dia dic Badalona. Mataró. És Mataró. Anem a saludar a Manuela Carmen.